Soc Carles Lladó, soc el propietari i fundador de Fede Textil, que va sorgir cap a finals dels 80, on vam començar a fer samarretes de cotó. I aquesta samarreta cada vegada la vam anar aportant-li més disseny, més qualitat, fins a convertir-nos, diguéssim, en una marca de samarretes de moda. Quan ja estàs dins del món de la moda, no? Doncs de seguida vam ampliar aquestes col·leccions de samarretes amb col·leccions més de moda complerta. No? Vam començar a fer pantalons, vestits, faldilles, jaquetes, jerseis, complements, etc. La nostra especialitat ha sigut doncs, fer aquestes col·leccions de moda sempre amb teixits naturals, com poden ser principalment el cotó, com pot ser el lli, la viscosa, el modal. I a part, també utilitzant un tipus de tintura en prenda, amb pigments que són tints ecològics, que no contaminen, que donen un aspecte a la prenda que té uns acabats com vintage. La gent que coneix el producte, de seguida, sense veure grans rètols on te posi la marca, identifica que és una prenda Fete. El públic de Fete són dones que busquen una manera de vestir diferent, on se senten còmodes, i que valoren el disseny i la qualitat del nostre producte. Són principalment dones amb un esperit jove, amb un esperit alegre, desenfadat. Ara, amb aquest programa d'èxit, el que volem aconseguir és trobar aquesta gent feta que pugui haver-hi repartida pel món. No? Nosaltres volem millorar el producte, millorar el posicionament de la marca i obrir-nos a l'estranger. Volem vestir en aquesta gent que es vol sentir ella mateixa tal com vesteix.